Benvinguts al curs de Psicologia i Màrqueting del Consum Conscient. El curs aquest l'he subtitulat Confessions d'un expublicista perquè, com veureu, la gràcia d'aquest curs serà veure què ens aporta el màrqueting i la psicologia del consum per treballar a l'hora de fer publicitat, però en aquest cas publicitat més centrada en el consum conscient. Us explico d'on vinc. Jo soc el doctor Albert Vinyals, soc doctor en Psicologia del Consum, però, com deia en el títol, soc expublicista. D'on vinc? Bàsicament vaig fer psicologia i quan vaig acabar la carrera vaig fer un màster de psicologia de la creativitat pensant-me que faria alguna més de creativitat més artística, musical, que és el que a mi m'agradava, però arrel d'un treball del màster que se'm va donar bé, que vaig guanyar un concurs de publicitat, em van empènyer companys i professors, i jo, perquè vaig voler-ho fer, a treballar de creatiu publicitari. Per tant, vaig estar un any i mig treballant per al sistema i fent anuncis per grans multinacionals. Això anava molt en contra dels meus principis, perquè sempre havia estat en cooperatives ciutadanes, en plataformes que treballaven per la sostenibilitat, i fins que va arribar un moment que vaig deixar-ho. Això us parlo de fa uns 18 anys, després vaig fer d'educador social, vaig reprendre el món de la comunicació, però més centrat en la psicologia del consum, i fa 15 anys que dono classes de psicologia del consum, aprofitant tots aquests coneixements que havia adquirit com a publicista per entendre per què consumim i com consumim. Tant el que veurem en aquest curs serà una mica la meva experiència com a publicista i tots aquests anys de coneixements per saber què ens fa comprar. I això aplicar-ho en una forma de consum més sostenibilista, més prosocial. Per tant, veure els trucs aquests que hem anat traient del sistema per intentar-lo hackejar des de dins, o almenys fent servir les seves tècniques. Tant el curs, principalment, el que veurem serà veure com consumim, com som com a consumidores, i veure com aplicar això a l'hora de crear campanyes que siguin més eficients, per arribar més, dirien, al cor dels consumidors, i veurem per què parlo d'arribar al cor. El que veurem és que les decisions són sobretot emocionals. Per veure com consumim, generalment veurem segons quins aspectes que ens fan comprar d'una manera o d'una altra i com aprofitar això per fer campanyes. Com veiem en aquesta imatge, una de les coses que podem intuir de com consumim és que consumim en funció de com fa la gent del nostre entorn. Aquesta és una foto que vaig prendre un cop al Saló de l'Ensenyament, això té uns 5 o 6 anys, i veureu que la majoria de persones porten el mateix model de calçat. Curiosament, era una cua del Saló de l'Ensenyament, per tant, no eren gent que anessin a la mateixa classe, del mateix institut, no era un uniforme, sinó que era una forma d'expressar-se i de dir com eren aquestes persones. Per això la majoria porten el mateix model. Bàsicament el que estaven dient és que eren gent jove. Doncs, per tant, ja podem deduir que la primera forma que tenim de consumir és consumim socialment, o sigui, som animals socials. Fem molts de cops el que fan les altres persones. I no és una cosa només exclusiva del món d'internet, que estiguem més enganxats a les xarxes, que ens influïm. No, això s'ha donat sempre. Copiar el que fan altres persones i consumir com fan elles. Per tant, una forma interessant de fer créixer el consum conscient és acompanyar-nos de gent que realitzi consum conscient, fent accions socials que impliquin a més persones. Tal com es fa amb altres formes de consum, que invitem a la gent que tenim al nostre entorn. Per tant, això les marques ho saben, per això busquen gent, grups d'influència, que puguin crear unes conductes que les altres persones telescopin, els influencers, microinfluencers. Tant és un aspecte que seria interessant a vegades per treballar des d'una perspectiva d'un consum més conscient. Alguna persona que sigui font d'influència, que faci certes accions i que les altres persones l'acabin seguint. Un altre aspecte que explica com consumim, relacionat amb això, amb el fet que som animals socials i que fem el que fan els altres, és entendre que hem nascut a la societat de consum. Per tant, tenim molt interioritzat tots els valors de la societat de consum. Per això costa molt canviar-los. Com dic en aquest text, que és del meu llibre, El consumidor tarado, explico que les persones reconeixem més de 3.000 conceptes comercials. Què és un concepte comercial? És una paraula que hem après del món de la publicitat. Des d'un eslògan, a reconèixer un logo, a reconèixer tant una marca com un producte. O sigui, la majoria podreu reconèixer SEAT, el logo de SEAT, però també SEAT Ibiza, inclús, segons qui, SEAT Ibiza TDI. Per tant, sabem més conceptes comercials que paraules en un idioma estranger, de mitjana. O sigui, com dic en aquest text, amb unes 2.000 paraules ens podem entendre en un idioma estranger. Doncs sabem 3.000 paraules relacionades amb la societat de consum. Què vull dir amb això? Que estem molt, molt influïts per la societat de consum. Coneixem molt les marques, els seus valors, bàsicament perquè des de petits hem menjat un munt de publicitat. Jo, per exemple, als meus alumnes
els hi faig un exercici que és veure si saben més conceptes relacionats amb el món dels iogurts o conceptes relacionats amb el món de les plantes autòctones. Per tant, noms de plantes, noms d'arbres i, tristament, saben molt més conceptes relacionats amb el món dels iogurts. Si ens parem a pensar, tothom reconeixerà el que és l'Actimel, que és l'LKC Immunitas, que és el Danacol, però per què? Perquè una persona d'uns 25 anys, al llarg de la seva vida, ha vist uns 20.000 anuncis de Danone. En canvi, paraules relacionades amb el món de la natura dels arbres, els tenim aquí, ens donen oxigen, ens ajuden a viure, però no hem tingut tant de contacte. A l'escola en algun moment els hi devíem parlar de la fulla caduca, fulla perenne, però en el món urbanita estem totalment desconnectats de la natura. Per tant, això és una dificultat que ens trobem, que la gent està molt, molt aculturitzada dins de la societat de consum. Un altre aspecte que ens fa consumir com consumim és el tema del consum simbòlic, o sigui, comprem els objectes més per al que signifiquen que per al que són. Què passa? Que les marques no només ens proporcionen un significat com a marca, com a tal, per tant, antigament una marca seria una marca que tingui més qualitat, una que tingui menys qualitat, una que vingui d'un país, una altra que vingui d'un altre país. Avui en dia no és només el significat de la marca i per què serveixen, sinó sobretot un aspecte identitari. O sigui, les marques ens identifiquen i ens comprem marques que ens acabin identificant, que parli de com som nosaltres. Jo, per exemple, quan veieu aquesta notícia, jo em vaig trobar fa uns 6 o 7 anys a classe que em començaven a arribar alumnes amb la jaqueta bomber, que per mi era la jaqueta clàssica dels skinheads, i que no pertanyien a la tribu urbana dels skinheads, i ho trobava com molt raro, i és que de cop havia perdut el significat de jaqueta clàssica de skinheads, que tenia un punt agressiu i tal, a ser un complement més de moda. Per tant, en els objectes els hi aportem un significat i els comprem més per al que signifiquen que per la seva funció en si. Això ho hem treballat molt al món de les marques. Ho hem treballat d'una manera que és intentar dotar de significat una marca, per tant, fer anuncis que se'n diuen anuncis relacionats amb el branding, que és crear un valor de marca i fer que et compris més per al que significa, o sigui, per un logo, com jo puc portar una jaqueta Nike, per tant, me la compraré més per al que significa Nike que per al que és aquesta jaqueta. Per tant, pagaré un sobrecost extra, bàsicament perquè porta aquest logo. Clar, si la jaqueta faig així i deixa de ser Nike, doncs ja no pagaríem tant. Per tant, perd tot el valor de marca. Simplement enganxant un logo, passes a tenir una jaqueta normal a tenir una jaqueta Nike. Per tant, aquest logo significa, en el cas de Nike, per exemple, 3,1 bilions de dòlars gastats en publicitat. O sigui, és una marca que gasta molts més diners en crear marca, en publicitat, que en crear productes. Penseu que les partides pressupostàries d'una marca com Nike, la més gran, en clara diferència, està destinada en patrocinis, en publicitat, i si pensem en els anuncis que fa una marca com aquestes, mai et parlaran del producte, o sigui, mai et diran el material que està fet la jaqueta, la qualitat, et parlaran d'això, de què significa això. Això què significa per la marca Nike? Això significa victòria, esforç, sacrifici. Per tant, quan una persona veu un producte d'aquests, en el fons està veient tots aquests valors que li han aportat la marca i amb els quals s'acaba identificant. Per tant, qui és s'identifica amb el que té. I això es fa sobretot en productes que consumim en públic, per tant, que impliquen que puguis expressar una ideologia, una forma de ser, una forma de pensar. Quins productes són? Doncs des de telèfons mòbils, cotxes, motos, marques de cervesa, bars on te vas, llocs on te viatges, si col·labores amb una ONG, si no hi col·labores. Per tant, això, que és la base de la publicitat en els últims anys, que és fer branding, fer que una marca la trobis molt més atractiva, ho pot fer totalment les iniciatives més prosocials. Un consum més transformador, marques que es dediquen a això, també poden fer branding i també les pots acabar comprant més per al que signifiquen i no només per al que són. Evidentment, si fas un consum i la gràcia del teu producte és que tingui uns valors a darrere, està molt bé que expliquis quin projecte hi ha, però també que creïs marca. Per veure-ho, havia agafat l'exemple d'algunes marques amb un consum una mica més o menys conscient, o sigui, no són les millors marques del món, però fan coses que estan molt bé, i havia agafat el tipus de publicacions que feien servir a l'Instagram. Aquest tipus de publicacions, que és comunicació, també estan fent marca i estan potenciant aquest valor del consum simbòlic. Per exemple, treu una marca com EcoAlf, marca que recicla en plàstic, sobretot, en gran part fabricada a Xina, per tant,
no està tan bé el que fan, però si mireu les publicacions d'Instagram està molt bé perquè del que parlen és d'un estil de vida. O sigui, moltíssimes de les seves publicacions et mostren el mar, la natura, molt de contacte amb el que volen protegir. Per tant, tot l'entorn més natural. Per tant, se'n va més enllà del que és el producte en si, la peça de roba. Una altra marca que treballa bé la sostenibilitat i que per mi la treballa molt millor, Patagònia, una marca que t'arreglen les seves peces de roba. Segur que moltes sabreu el que ha fet ara el fundador de Patagònia, que ha donat tots els beneficis de l'empresa a temes amb ONGs que treballen per aturar el canvi climàtic. Doncs aquesta marca, si mirem les seves publicacions i la majoria dels seus anuncis que fan últimament, no és només producte. De què parlen? És una marca que es roba per anar a la muntanya. Doncs si mirem la majoria de publicacions és aventura, és muntanya, que és amb el que s'identifica la gent que els consumeix. Per tant, no estàs excloent només i dius, no, només tinc el públic més conscienciat. No, tinc el públic conscienciat i la gent que és amant de la muntanya. Per tant, no tothom estarà igual de conscienciat. I una marca local de roba, seguint amb marques de roba, que són d'aquí, que ho fan molt bé, que són iaios, que reciclen jerseis. Iaios també, per exemple, si mirem el seu tipus de comunicació, no només parlen de material reciclat, de sostenibilitat, del disseny dels seus jerseis que són atemporals, per tant la gràcia és que tens un jersei d'ells que no està lligat en el món de la moda, sinó que parlen dels valors de la gent gran i també molt de contacte amb la natura. Què vull dir amb això? Si vull crear valor simbòlic, he de parlar d'algú més que del meu projecte i que al final pots agafar a molta més gent. Per tant, més d'un significat que d'un objecte en si. Per seguir a entendre com consumim i com podem aprofitar-ho, me'n vaig a les conclusions de la meva tesi doctoral. Jo vaig fer la meva tesi fa uns 7-8 anys, crec que és del 2007, ara no me'n recordo ben bé, parlant sobre què ens fa que realitzem consum conscient o que no realitzem consum conscient. Concretament analitzava per què la gent compra productes ecològics o per què no els compra. I el que em vaig trobar, la principal diferència entre gent que fa consum conscient i gent que no el fa, són els valors. Per tant, és algo molt difícil canviar els valors de les persones, perquè és una qüestió d'educació i entren tots els agents socialitzadors de la societat, per tant, des de la família, a l'escola, als mitjans de comunicació, a les pròpies empreses, a les polítiques que es fan. Però això potser és més un problema que pot tenir el món del consum conscient. Però també dins del problema està la solució, que és l'educació. Hi ha unes dades bastant desalentadores, que és l'enquesta del CIS, del Centre d'Investigacions Sociològiques d'Espanya, on es pregunta sobre les 3 principals preocupacions dels espanyols. Doncs bé, si mirem les 3 principals preocupacions, normalment les primeres solen ser l'atur, la crisi econòmica, amb els polítics, i en canvi, quan mirem els problemes mediambientals, veiem que sempre està entre el 0,2, 0,5 i el 2%. Què vull dir amb això? Que si ens trobem tan poca gent que faci un consum plenament conscient és perquè no està entre els principals problemes que perceben les persones. Per tant, aquí trobem que per solucionar-ho és treballar sobretot amb una educació amb els valors, en donar informació, que és el que ja fem normalment, però per tant, si no es canvien els valors és molt difícil. És curiós perquè si mirem els últims anys del CIS, al setembre d'aquest any justament s'ha disparat, va arribar a un 15%, que estava entre les 3 principals preocupacions dels espanyols, però era degut a problemes que veien clarament davant seu, que era un munt de temps sense ploure, per tant, problemes climàtics reals. Per tant, una sequera molt bèstia i de cop, quan plou, plou d'una manera descontrolada. Com que és un aspecte que molts consumidors no veuen la relació directa entre la seva conducta i treballar per la sostenibilitat, s'ha d'educar amb els valors perquè s'han de tenir en compte que sí, les petites accions també compten. I l'últim aspecte que explicaré, que explica com consumim, i per tant veurem quins trucs fan servir les grans companyies de publicitat i com podem aprofitar-ho i aportar-ho nosaltres, és entendre que a l'hora de prendre decisions decideixen àrees més primitives del nostre cervell. O sigui, el nostre cervell té una part, que és l'escorça cerebral, sobretot l'escorça prefrontal, el que estaria aquí en el front, que seria la part més racional del cervell. Per tant, les decisions més racionals, les que fan que us apunteu a un curs com aquest i que si tenim un examen haguem d'estudiar, i planifiquem, analitzem. Què passa? Quan prenem decisions, i decisions importants, generalment l'escorça prefrontal és qui t'acaba dient sí o no, però qui ha pres la decisió és
la part més del sistema límbic, el tronc de l'encèfal, per tant, unes parts més primitives del cervell que principalment es dediquen a la supervivència. Per tant, les emocions i els instints. Què passa? Si pensem en les decisions importants de la nostra vida, la raó generalment no entra gaire en joc. Decisions importants són l'amor. Quan tu t'enamores emocionalment, no racionalment. I quan et desenamores, també és una qüestió emocional, no racional. Per tant, sents que ja no vols aquella persona o sents que la vols. I aquí la raó entra molt poc en joc. Entra sobretot el justificar ostres, com vaig fer la cagada d'estar amb aquella persona, o al contrari, que meravellosa que és aquesta persona. Doncs el mateix quan comprem. I això les marques ho saben. Aquesta irracionalitat a l'hora de prendre decisions. Per això ens parlen d'emocions, per això les marques intenten que les estimis, que tinguis por en certs moments i compris productes per pal·liar aquestes pors, no? Por a tenir calvície, por a tenir panxa, por a tenir el cabell amb canes, por a pors que tenim els consumidors. Per tant, les marques el que fan això és treballar amb les emocions i amb productes que són per pal·liar les pors o productes que busquen que els estimis més. I busquen que estimem cotxes, que estimem peces de roba. Per tant, tot aquest ús de les emocions a l'hora de comunicar, el consum conscient, ja les treballa molts de cops, sense ser tan conscients de la teoria, però a vegades amb les emocions equivocades. Jo trobo moltes campanyes basades sobretot en la por, i la por, quan dones massa por, el que genera, la resposta natural és la fugida. O emocions relacionades més amb la ira, amb l'agressivitat, per tant amb la destrucció, a les barricades, i el que genera són ganes de destruir, però realment de canviar, i sobretot el que no genera és intentar agafar gent que no està tan conscienciada, si et bases campanyes més amb la destrucció, amb la ira. Per tant, només agafaràs el grup de gent que estigui molt, molt, molt convençuda, molt conscienciada. Per tant, faré un petit repàs aquí de com funcionen les emocions i quines són més interessants per treballar. Si les emocions són el que ens fa decidir és bàsicament perquè, com ens ha mostrat en els últims anys d'antropologia i la neurologia, tenim el mateix cervell que fa 20.000 anys. O sigui, no hem tingut temps, en els últims 20.000 anys, que es transformi el cervell. La nostra vida s'ha transformat, les eines s'han transformat infinitament, per tant no tenim les mateixes eines que l'edat de pedra, que l'edat de bronze o que l'edat de ferro, que és quan fa 20.000 anys. Per tant, en l'últim tram del neolític, però el cervell és el mateix cervell que teníem a l'últim tram del neolític. Què vol dir? Que si agaféssim una màquina del temps i ens emportéssim un recient nascut o una recient nascuda del neolític i creixés aquí, podria estar fent aquest curs, possiblement. Què passa? Que el nostre món no té res a veure. El seu cervell estava preparat perquè era un món molt hostil i havies de prendre decisions molt ràpides i molt immediates. Per tant, les emocions reaccionaven perquè quan hi havia un perill, fugissis. Per què? Perquè molts de cops s'estaven jugant la vida. Nosaltres, al dia a dia, si no estem en una situació de guerra, rarament ens jugarem la vida. O sigui, potser un cop, dos, tres, en la nostra vida haurem de lluitar a mort per sobreviure, o normalment zero, però no és molt habitual. Però, en canvi, els mecanismes aquests per fugir ràpid, atacar ràpid, abraçar ràpid, encara els tenim. Per tant, tenim el mateix cervell que fa 20.000 anys. Per tant, preparat perquè en segons quines situacions reaccionen immediatament les emocions i reaccionen immediatament els instints. Doncs això, que ho ha anat constatant els últims anys la neurociència, el món de la publicitat s'han enterat i ho treballa moltíssim. Per això fan tants anuncis basats en les emocions i tan basats en l'instint. Per tant, aquestes reaccions immediates, ràpides. Per exemple, el món de les pàgines online treballen moltíssim amb intentar despertar la ment més purament instintiva, o sigui, instint de supervivència. Com ho fan? La ment instintiva, per exemple, funciona molt bé jerarquitzant, marques que treballen amb el món de l'estatus, l'exclusivitat, però també treballen molts de cops el tema de l'instint de supervivència, o sigui, la idea de que si no fas una cosa immediatament pots arribar a perdre. I això és un exemple. Aquí hi ha, per exemple, un pantallazo de la pàgina Booking, de mirar un hotel, i de cop senyalo aquí tots els punts als quals treballen per despertar-te aquest instint de supervivència i que tu, en vez de prendre una decisió més racional, la prenguis més impulsiva. Per què? Perquè tens por. Perquè tot pensaves que anaves a reservar un hotel tranquil·lament o mirar hotels i de cop et comencen a ficar que hi ha 5 persones mirant en aquest moment, que 20 i pico persones ho van agafar el dia anterior i que mira les últimes oportunitats i les últimes habitacions disponibles i clar, comença a donar una sensació de pressa que és que si no cliques és que estàs mort. A més, treballant bé una altra cosa, que és l'aspecte del gratis.
De cop veus que tens una cancel·lació gratuïta, per això és com que et tranquil·litza. Tant es treballa molt amb aquesta part més primitiva per buscar una resposta més impulsiva. Això és una cosa que fan, que no recomano que la feu perquè és bastant brutota, però ho fan les grans companyies. Una altra cosa que treballen és entendre com funciona la memòria. Nosaltres tenim diferents tipus de memòria a llarg termini, la procedimental, que no ve el cas, la semàntica, que són conceptes que sabem, i l'episòdica, que són moments que hem viscut. Resulta que si comparem què recordem més, si memòria semàntica, per tant, explicar conceptes, explicar característiques d'un producte, o memòria episòdica, recordem infinitament més aspectes relacionats amb la memòria episòdica. No recordareu com es fa una arrel quadrada, però potser recordareu anècdotes que es van passar a cinquè de primària un dia que vau anar d'excursió o un dia que el professor, no sé, es va entrebancar. Per tant, els episodis els recordem molt millor que els conceptes. Doncs la publicitat treballa cada cop més amb explicar històries, storytelling, amb despertar la memòria episòdica. Per tant, fer una campanya basada en donar conceptes i donar dades, això s'oblida. En canvi, quan ho contextualitzem, quan ho expliquem en un lloc concret, en un moment concret, amb una història que té un principi i un final, es recorda moltíssim millor que dades per separat. I l'últim que us vinc a explicar és entendre les emocions. Les emocions, com us deia abans, és el que ens fa decidir. La raó ens fa analitzar els problemes, mirar els pros i els contres, però la decisió sempre acaba sent emocional, perquè és la funció que tenen les emocions, prendre una decisió d'una forma més ràpida i eficient. Per això el cervell de fa 20.000 anys tenia tanta importància al sistema límbic, la part emocional, perquè permetia prendre una resposta immediata. Per tant, estaves caçant, venia un altre clan que potser era més gent i tu automàticament havies de sortir corrents amb totes les teves forces. Per tant, aquesta resposta més ràpida i immediata. Doncs entendre quina funció tenen cada emoció i com funcionen ens pot ajudar a realitzar campanyes d'una forma més eficient. Això serien les 6 emocions bàsiques que va propugnar el Paul Ekman a l'any 92, a les quals jo li sumo una 7a emoció bàsica, que és necessària per la supervivència, per tant, que és l'amor. Què són les emocions bàsiques? Són emocions amb les quals hem nascut i són universals. Per tant les pot tenir una persona d'aquí, com algú de Sri Lanka, com algú del Senegal. És més, la majoria dels mamífers les compartim des del naixement. Per tant, les compartiu amb el vostre gos o amb el vostre gat. Tant, és interessant veure quines funcions tenen i com aprofitar-les per al món de la comunicació. Tant vaig a fer un repàs ràpid i a vegades certes pegues. Per exemple, la primera emoció és la por. La por s'utilitza molt en publicitat. La funció de la por és la fugida. Però si dones només una miqueta de por i aportes una solució immediatament, és com que tranquil·litza. Per tant, tu estàs donant la solució a aquesta por. Per aquesta raó, el món de la publicitat, quan et comencen a donar por, que et diuen, tingues por que envelliràs, que et sortirà panxa, que quedaràs calvo, que se't cauran els pits, que et passaran moltes coses físicament que no vols que et passin perquè la societat de consum t'ha ensenyat que has d'estar perfecta i fantàstica, i et dono la solució. Però sense fer-te molta por. Si ens fa molta por, hi ha l'efecte Securitas Direct, que faig un anunci que et dona molt mal rotllo i el que fas és evitar la mirada. El món del consum conscient, sobretot amb el tema del canvi climàtic, a vegades es passen de frenada amb la por. Per exemple, l'anunci aquest de la dreta, on comences a fer molta por de la crisi climàtica i tal, per tant, la gent que no està conscienciada el que fa és fugir. Hòstia, quina mandra, fujo. O els anuncis aquests que ja se'n van de la por, se'n van quasi cap al mal gust. Com veureu, la funció del mal gust, del fàstic, és l'expulsió. Per tant, és l'emoció que més recordem, perquè quan algú ens fa fàstic ho recordem immediatament i ens genera molt de rebuig. Per tant, compte que amb la gent no tan conscienciada, quan treballem aquestes emocions d'una forma massa intensa, el que els genera és rebuig. I els conscienciats, doncs, és seguir reafirmant les nostres idees, que està bé, però ja les tenim molt clares. La segona emoció bàsica, que ara veig des d'aquí, és el fàstic, l'aversió. Aquesta ja us n'he parlat. La funció del fàstic és l'expulsió, per tant, la funció natural és expulsar. Per tant, compte si generem fàstic perquè la gent fuig del fàstic. L'altra emoció bàsica és la ira. Si treballem amb la ira, la funció de la ira és la destrucció. La ira està dissenyada per destruir. Què passa? Que com a animals socials culturitzats i tal que estem, doncs intentem no destruir les coses. Per tant, compte perquè si generem ira, la resposta és la destrucció. I si generes ira amb una persona no molt conscienciada, el que fa també és rebuig.
No sé, és com aquests clàssics de les barricades i lluita, serveixen per generar ira, però a vegades costa que acabi generant canvi en segons quines situacions. Després tenim emocions com la sorpresa, que al món de la publicitat la treballa... la tristesa també es treballa a vegades en publicitat, però s'ha d'anar molt en compte, perquè la tristesa el que genera és com reintegració, replantejar-te les coses, per tant s'ha de treballar molt bé. Que pot ser interessant, fer campanyes basades en la tristesa, però has de donar una solució, igual que quan les fas amb la por. Una altra emoció bàsica interessant per la publicitat és la sorpresa, es fa servir moltíssim, i és una bona via d'entrada per després mirar una comunicació, per tant, sorprèn, focalitzes l'atenció i després et quedes mirant. Per tant, començar amb la sorpresa està molt bé, va molt bé, treballar amb la sorpresa. I després tenim l'amor, que el que genera és vinculació, i de les que és més interessant treballar, que és l'alegria. Per tant, per què serveix l'alegria? L'alegria serveix per buscar la repetició d'una conducta. Quan algú em genera alegria, em genera la sensació de felicitat, vull tornar a fer aquesta cosa. Això és la funció bàsica. Per tant, quan en comunicació treballes amb alegria, fas que la gent vulgui repetir aquella conducta. Per tant, ficar-hi bon humor amb segons quines campanyes pot ser molt interessant per vincular gent que no està tan vinculada amb això. Per tant, des de campanyes de marques que treballen per al consum... que ara s'han donat compte que comencen a treballar per al consum conscient, com Wallapop, que han fet una campanya basada en el bon rotllo i mira, venc de segona mà, però també ajuden al planeta. Això ha vinculat a moltíssima gent. I no crec que siguin la gent més important per treballar per la sostenibilitat, però molta gent ha sigut una excusa per entrar i dir no, és que també estic a Wallapop per la sostenibilitat, que també ajudes, evidentment, és una economia més circular, però des d'on ho fan? Des del bon rotllo. I això ha vinculat a molta gent, o campanyes com aquesta, amb un punt d'humor, utilitzant l'home del temps, o una campanya que no té res a veure amb el tema del consum més prosocial, però que és curiosa veure com treballar amb l'alegria d'una forma molt senzilla, que és això, d'un bar. O sigui, és una xorrada. A l'hora de ficar el cartell, tens la típica pissarra on te podràs ficar els preus del producte, però no, generes alguna cosa de bon rotllo, cap aquí hi ha gelats i cap a fora hi ha el mundo cruel. Per tant, un gelat no m'aporta la felicitat, però em farà sentir millor. I una tonteria com aquesta es pot vincular moltíssim a la gent. Per tant, és la manera en què la diem, quines emocions despertem i què poden generar. Doncs bé, fins aquí aquest curs meu, aquesta xerrada. Espero que us sigui útil i sobretot que ho reviseu i podeu pensar en com aplicar aquests coneixements en realitzar campanyes d'una forma més eficient. Moltes gràcies.